una mica especial també per nosaltres. És la primera vegada que fem una jornada de portes obertes a nivell online, degudes a les circumstàncies. Serà una primera experiència que compartirem amb tots vostès. D'acord? El que farem primer serà presentar-me. El meu nom és Eduard Cristóbal, jo soc el degà de la Facultat de Dret, Economia i Turisme i m'acompanyen a mi una sèrie de persones que us a presentar i us explicarem una mica el funcionament de la sessió. No? En primer de tot, tenim la professora Eva Martín, que és la vicedegana de Relacions Institucionals i Ocupabilitat, i ella serà la primera en intervenir i us explicarà, ens farà 5 cèntims dels detalls tècnics i de com funcionarà la sessió. També ens acompanya el Daniel Fernández, que és el coordinador del grau en Dret. També està amb nosaltres la professora Berta Ferrer, que és la coordinadora del doble grau en ADE i Turisme. També està amb nosaltres la Carme Mendoza, que és la cap de secretaria de la facultat i està amb nosaltres per respondre qualsevol dubte que tinguem a nivell acadèmic per això. I ja està, perquè pensava que estava també algun estudiant que anirà entrant i sortint potser, no? Molt bé, doncs dono la paraula a la professora Eva Martín perquè ens expliqui una mica la sessió. Quan vulguis, Eva. Gràcies, Eduard. Bon dia, soc l'Eva Martín. I bàsicament, primer indicar-vos que la sessió s'està enregistrant perquè quan acabi la penjarem a l'espai de la jornada de portes obertes de l'UDL i aleshores tothom la podrà consultar. Si sabeu d'algú que no hagi pogut assistir però que hagués volgut vindre, doncs Em sentiu? Semblava que la Carmen deia... Sí, perdó. Doncs sí, exacte. Els que no parleu potser hauríeu de tancar el micro, si us plau, perquè se sent una mica malament. Gràcies. Doncs us explico una mica les instruccions. La web de la jornada que dèieu on estarà penjada la sessió és la web www.jornadesportesobertes.udl.cat. Allí tindreu vídeos, material d'informació de la nostra facultat, de les nostres titulacions i teniu també disponible quan acabem aquesta jornada que s'està enregistrant. Una mica les instruccions per interactuar durant la videoconferència. De moment teniu l'àudio tancat per a que no hi hagi problemes de so, però quan vulgueu parlar activarem l'àudio, la càmera no, per no tindre problemes de connectivitat. Llavors l'àudio el teniu tancat amb aquesta icona del micro tatxat. Quan voleu parlar, aquesta icona la trobeu a la part inferior de la pantalla, el micro. El podeu activar i fer les preguntes quan acabem la presentació. De tota manera, si no teniu micro, doncs podeu parlar a través del xat. Per accedir al xat veureu a la part inferior dreta de la vostra pantalla aquest vèrtex que el podeu desplegar i aleshores veureu aquesta bombolla que és el canal de xat. Per aquí podeu anar escrivint-nos i fent preguntes durant la presentació que les anirem agrupant i contestar a l'acabar de les presentacions. Com us deia, si voleu parlar a través del micro, el que podeu fer és demanar la paraula. Per demanar la paraula teniu aquesta icona d'aquest ninotet aixecant la mà que està a la part inferior, al costat de la càmera. I aquesta icona situada a la part inferior, doncs el que ens donarà serà un número, el torn que tenim assignat quan hem aixecat la mà. I us anirem donant la paraula a mesura que us toqui. Doncs, bàsicament, aquestes són les instruccions que us volia donar i ara començarem amb un aperitiu. Esperem que funcioni, que he de canviar el micro. Canviarem amb un aperitiu, volia dir, d'un vídeo que hem fet per aquestes jornades. Un segon, que canvio la pantalla.
turisme i en administració i direcció d'empreses, aquest darrer tant a Lleida com a Igualada. Les dobles titulacions de grau com el doble grau en Dret i ADE, en Enginyeria Informàtica. La Facultat de Dret, Economia i Turisme està ubicada al campus Cappont, al bell mig de la ciutat de Lleida, i disposa de tota mena d'instal·lacions, serveis i equipaments per dur a terme l'activitat docent amb total garantia i qualitat. És un dels centres de més tradició de la Universitat de Lleida amb gairebé 2.000 estudiants. Aquestes dimensions faciliten un tracte proper entre el professorat i l'estudiantat matriculat. A la nostra facultat pots estudiar els graus en Dret, en Turisme i en Administració i Direcció d'Empreses, aquest darrer tant a Lleida com a Igualada. Les dobles titulacions de grau com el doble grau en Dret i ADE, en Enginyeria Informàtica i ADE, en ADE i Turisme i en Geografia i Turisme. També oferim els màsters en Sistema de Justícia Penal, en Comptabilitat, Auditoria i Control de Gestió, en Advocacia, en Gestió Administrativa, en Estudis de Gènere i Gestió de Polítiques d'Igualtat, en Màrqueting de Mitjans Socials i la doble titulació de màster en Advocacia i en Sistema de Justícia Penal i el doble màster en Advocacia i en Gestió Administrativa. A la nostra facultat creiem fermament en la importància de la dimensió internacional dels estudis universitaris, ja que considerem que el coneixement de realitats diferents a la pròpia és un valor afegit que pot enriquir els nostres alumnes tant des d'un punt de vista intel·lectual com personal. Som la universitat que més estudiants participen en programes de mobilitat i comptem amb acords en 122 universitats d'arreu del món on complementar els darrers anys dels estudis amb estades acadèmiques. A més, oferim una doble titulació internacional d'Administració i Direcció d'Empreses amb la Universitat de Nòvia a Finlàndia, on els estudiants obtenen un doble títol de la Universitat de Lleida i d'aquesta Universitat Finesa. Les nostres titulacions inclouen els plans d'estudis i la realització de pràctiques acadèmiques en entitats externes. Tenim acords amb més de 800 entitats que acullen el nostre estudiantat, fet que possibilita l'entrada al mercat laboral dels nostres titulats. Comptem amb un alt índex d'inserció laboral tant en entitats privades com en institucions públiques, ja siguin d'àmbit local, nacional i internacional. Matricula't a la Facultat de Dret, Economia i Turisme de la Universitat de Lleida. Per a més informació, visita la nostra web www.fdet.udl.cat. Bé, espero que se me carregui la presentació. També vull aprofitar, perquè abans no tenia oberta la pantalla dels assistents, que amb nosaltres també, el tema dels estudiants, està Josep Maria Jiménez i Marina Hierro, són dos estudiants del nostre centre, d'acord? Josep Maria Jiménez representant dels estudiants i Marina Hierro se farà càrrec del xat també, que estarà actiu a través de la pàgina web de les portes obertes durant tot el dia, perquè potser a vegades els estudiants també se senten més propers amb un altre estudiant per fer qualsevol tipus de pregunta que consideren necessari. D'acord? Bé, doncs ara mateix us faré uns 5 cèntims una mica de lo que és la nostra facultat, de lo que és la nostra casa. És a dir, que potser, si estan aquí també els pares o fins i tot els estudiants, on enviareu els vostres fills o els vostres fills on aniran potser l'any que ve. Nosaltres desitjaríem que vinguessin a la nostra casa. Bé, doncs estem parlant de... Jo el que us deia una mica també, us deia abans, el tema de que a nosaltres ens hagués agradat que és lo normal, és la jornada de portes obertes, que vingueu a la nostra facultat, al nostre edifici, a la nostra casa i ensenyar-vos-la, perquè val la pena. És un edifici realment, és bonic, és nou, està molt ben equipat,
i fa patxoca veure'l, no? I aleshores el poder-vos rebre dintre d'una aula perquè podeu veure i viure una mica l'experiència que pot ser estudiar a la nostra casa. Bé, aquest any no és possible per la situació que estem visquent, tan extraordinària. Bueno, intentarem substituir-lo a través d'aquestes explicacions, no? Primer de tot, ja que no estem, diguéssim presencialment, on estem ubicats? La veritat és que potser alguns ja els coneixen, estem al campus de Capon, al costat del riu, és un campus bastant nou, a més l'entorn és bastant bonic i fins i tot, a més d'això, que estem al costat del riu, fins i tot tenim algun professor de la nostra casa que també fa classes també aquí, a la zona jardinada, al costat del riu. Aprofitem tot el que està al nostre abast. També dir-vos que aquest és el primer any, el primer curs, que nosaltres farem docència, tenim un grup de desplaçat també al campus d'Igualada. Vull dir que la facultat se va extenent, no?, pel territori. Bé, i què fem? Què fem dintre de la nostra facultat? La Facultat d'Economia i Turisme, tal com diu el seu nom, s'encarrega de l'organització dels estudis en els àmbits de dret de l'empresa i del turisme, que són tres àmbits que estan molt ben relacionats, són molt complementaris i això se trasllada també en l'oferta formativa que nosaltres fem. Bé, és una llàstima que no puguem portar-vos de la mà i ensenyar-vos els diferents espais, però tenim unes aules docents molt ben equipades, com podem veure a la part del mig de dalt. Tenim aules més específiques, com la sala de jutjats, l'aula de borsa, l'aula Thomson Reuters, d'acord, o la sala de juntes. Tenim unes aules i uns despatxos individuals que estan molt bé. I la facultat està inserida al campus de Capon. I què tenim al campus de Capon? Al campus de Capon tenim el que és una biblioteca de primera magnitud, una biblioteca totalment equipada amb recursos bibliogràfics i tecnològics i a més amb un edifici que és aquest Centre de Cultures de Cooperació i Transfronterera que fins i tot ha guanyat premis internacionals d'arquitectura. Vull dir que és molt bonic de veure. Tenim un campus en general en el qual quan fa bon temps els estudiants surten a fora i fan una mica de vida universitària, un gran auditori, un gran edifici polivalent on segurament anireu a fer classes l'any que ve. Què més? Quan parlem d'instal·lacions, sí que no està dintre del nostre campus, però per nosaltres és una instal·lació molt emblemàtica que és la llotja. Per què? Perquè és on fem l'acte més emblemàtic, l'acte, no dic que és l'objectiu de tots els estudiants quan entren a la universitat, però és el moment de la graduació, és un moment solemne, però un moment també de festa, de gaudir-lo. I ho fem en un entorn incomparable, que és la llotja. Una llotja que s'omple de gom a gom, no penseu, i se fa un acte realment bonic i que queda en el record de tots nosaltres, aquest jurament d'orles. Vale. L'equip humà que forma la facultat, que és el que us trobareu l'any que ve, està format tant pel PAS, pel personal d'administració i servei, que és un personal que està totalment dedicat al centre i a vosaltres com a estudiants o a les famílies heu d'atendre, que us rebran, us acolliran i us explicaran qualsevol dubte que vosaltres pugueu tenir. Tenim el PDI, el personal docent investigador, que gràcies a la grandària de la nostra universitat i de la facultat és un tracte molt proper, que ja veurem després amb aquest professorat, i no ens oblidem del Consell de l'Estudiantat de la facultat, que realment són els vostres companys, la gent, els companys, els estudiants que us poden ajudar. Jo també us recomano que aneu i aporteu també, formeu part d'aquest Consell. Les titulacions de grau que nosaltres tenim, que nosaltres oferim, com podeu veure, tenim graus, dobles graus i fins i tot unes especialitzacions. Grau en ADE, en Lleida, en Igualada, grau en dret, grau en turisme, després podríem dir totes les combinacions, quasi, de dobles graus, enginyeria informàtica i ADE, dret i ADE, ADE i turisme, geografia i turisme, vull dir, per donar fins i tot adaptar-nos a les necessitats de qualsevol estudiant, diguéssim, tot relacionat amb els estudis que nosaltres fem de ciències socials. Després també uns minos, uns recorreguts, unes especialitzacions que nosaltres també oferim. En aquest moment oferim el de gènere i dret, el d'emprenedoria, que nosaltres també donem especial importància amb el tema de donar no només una sortida per treballar en una empresa, en una institució, sinó també el formar part de la teva pròpia empresa. I després un altre minor de dret de la Unió Europea. Tots aquestes titulacions de graus i dobles titulacions, totes acreditades per l'ACU, vull dir, tots amb informe favorable.
Però no només això, també oferim dobles graus internacionals. Tenim un acord amb la Universitat de Nòvia que hem començat justament aquest any, que és un double degree, que si vosaltres aneu a la Universitat de Nòvia, tindreu tant el grau en Administració i Direcció d'Empreses que fem aquí, com també un bachelor en Business Administration per la Universitat de Nòvia. Aquí podeu veure on està a Finlàndia, ahir lluny, però tot molt boniquet, i la veritat és que com a experiència és molt bona. Respecte a aquest tema de la internacionalització, jo és una cosa que insisteixo molt. Jo vaig ser també vicedegà de tema de relacions internacionals i us puc dir que ara l'any que ve iniciaré una experiència que serà, jo lo recordo, la millor experiència de la vostra vida, que és els estudis universitaris. Després ho trobareu a faltar. I dintre de lo que és aquest el millor moment de la vostra vida, que és els estudis universitaris, tenim el tema de la mobilitat, el tema del poder marxar fora. I això també serà la vostra millor experiència. Podeu fer a partir, diguéssim, de tercer, però s'ha de demanar segon. Per això jo insisteixo ja des del principi, que vosaltres igual arribeu i dieu, ostres, però si encara no hem començat a la universitat i ja s'està parlant de marxar fora. Sí, perquè a més, ja no només per la formació que vosaltres rebeu acadèmica, sinó per la formació personal. És una cosa que us recomano. Podeu anar, tenim acords, a la Universitat de Lleida té acords amb més de 600 institucions nacionals i internacionals, i podeu anar tant a Espanya com a la Unió Europea com a mobilitat. Me'n recordo quan vaig ser vicedegà, vaig obrir un acord amb Corea del Sur, vaig enviar 8 estudiants i l'experiència va ser brutal. No tan brutal que cada vegada que enviaven alguna imatge, algun correu era des de Vietnam, des de Japó, des de Xina, i jo deia, Déu-n'hi-do, que bé que s'ho estan passant. A part d'estudiar, també tenim l'altre vessant, més de creixement personal. Bé, no només tenim estudis de grau, encara ja sé que us agafa ja, ostres, comencem grau, també podeu continuar estudiar màsters, aquí fem fins i tot 6 màsters, màster en Sistema de Justícia Penal, d'Advocacia i de Gestió Administrativa dintre del món jurídic i el màster en Comptabilitat, Auditoria i Control de Gestió, que va ser en el rànquing, va ser el número 1 a nivell espanyol, i el màster en Màrqueting de Mitjans Socials, que és l'únic a tot l'Estat, per exemple, que és oficial. I també tenim un altre més transversal, que és màster en Estudis de Gènere i Gestió de Polítiques d'Igualtat, que també té un gran èxit. Una vegada això, si voleu continuar estudiant, també tenim estudis de doctorat. Però no només tenim aquests estudis formals, tenim moltes més coses. Penseu que no només veniu aquí a aprendre a les vostres classes, no, hi ha molts altres elements de dinamització, de fer família, de fer caliu, de fer amics. Tenim jornades jurídiques, jornades de turisme, universitat d'empresa, cursos de simulació de borsa, lliga de debat, visites al Parlament Universitari, diferents conferències, olimpiades d'economia. Tenim un munt de coses. Fins i tot els TFGs se poden fer treballs finals de grau, se pot fer en aquest sistema APS, aprenentatge servei, perquè vosaltres podeu col·laborar en entitats del tercer sector, en ONGs o altres entitats, perquè el que vosaltres feu es pugui aprofitar realment. Vull dir, aquesta connexió amb l'entorn, amb la comunitat, la tenim. I aquesta connexió també es veu amb la difusió que nosaltres feu. Dintre de la universitat, de la facultat, tenim aquest contacte amb la societat, amb l'entorn i sortim als mitjans, com podeu veure. Aquestes són totes notícies de gent de la casa. Jo soc el de dalt a la dreta, que parlava del món sense diners en metàl·lic, no sé si arribarà. A baix a l'esquerra, per exemple, teniu la professora Eva Martín, que també està amb nosaltres, que també li vam donar un premi internacional i també va sortir als mitjans, participa a la ràdio, a la televisió, vull dir, són mediàtics també. I a nivell de rànquing, perquè també esteu optant a anar a una universitat de tradició, de prestigi i seriosa, de tradició, perquè portem 700 anys. Recordeu que, o no ho sabeu, la Universitat de Lleida és la universitat més antiga del Regne de Catalunya i Aragó, vull dir, de Catalunya, i la segona de tot l'estat espanyol després de la de Salamanca. Vull dir, tenim tradició. És una universitat seriosa i de prestigi. Mireu aquí els rànquings, vull dir, les unitats més productives. Vull dir, fins i tot estem parlant de la facultat, els estudis d'ADE també tenen molta inserció. Aquesta última de la dreta fa sortir fa un parell de dies, la UDL, la 21 del món en educació de qualitat.
a baix la quarta millor universitat de l'estat espanyol. Veiem una mica el resum dels rànquings, podem veure aquí, no? Quarta a nivell de docència, cinquena en rendiment, setena en recerca i desena en el còmput global de les 62 universitats analitzades. Vull dir que pel tamany que tenim és un resultat extraordinari. Per tant, a vegades quan decidim on portem els nostres fills, que és una decisió important, una decisió, diguéssim, que marcarà la vida del vostre fill, de la vostra família, de dir, escolta, esteu optant per una universitat que, vull dir, no té res a envejar a qualsevol altra universitat de Catalunya o de l'estat espanyol. Vull dir, i ho diuen, no ho diem nosaltres, que ens les estimem molt, no. Ho diuen els rànquings nacionals i internacionals. Vull dir, és un altre argument a l'hora de decidir la destinació. Després també estem implicats amb el tema dels objectius també ODS de la facultat, de la facultat de la universitat. Vull dir, estem implicats amb tot el que està passant a nivell social i tenim iniciatives d'aquesta mena, fins i tot amb elements de secundària que potser l'heu vista. I bé, per què estudiar la facultat? Per què? Una cosa que ja he dit, perquè és una universitat, una facultat de prestigi i tradició, però que tenim els rànquings en història, tenim unes instal·lacions molt modernes, un tracte molt proper pel tamany que tenim i la relació amb l'estudiant i el professorat. Tenim molta relació amb l'entorn, amb totes les institucions de Lleida i de Catalunya, col·legis d'economistes, col·legis d'advocacia, col·legi d'agents comercials, amb tothom els que vulgueu tenim acords, convenis, relacions, un munt d'empreses. Vull dir, les pràctiques són assegurades. Sabeu que la Universitat de Lleida és l'única universitat de tot l'estat espanyol que té les pràctiques obligatòries en totes les seves titulacions, que això només reforça el nostre esperit, que la nostra facultat també té un molt bon programa de pràctiques i molta gent que fa pràctiques després se queda treballant. Tenim unes relacions internacionals de primera magnitud. De fet, som la facultat que més alumnes rep i més alumnes envia a l'estranger. Per tant, en un estat normal, de coronavirus, vull dir, vosaltres veniu a classe i teniu companys de diferents nacionalitats, que és molt xulo, i vosaltres podeu optar a marxar fora, no? Ja heu vist fins i tot aquest doble grau que fem a la universitat estrangera. Bé, però aquí també vull fer una reflexió sobre el tema de val la pena estudiar? Doncs des del primer dia, clar que sí, perquè si vosaltres teniu un bon expedient, aquest bon expedient, aquestes bones notes te permetran poder optar amb aquest doble grau, podreu optar a la destinació que vosaltres vulgueu, podreu optar a fer el TFG del tema que a vosaltres us interessa. Vull dir, no només pel tema de quan acabi la carrera tenim un expedient per accedir, per exemple, a unes bones oposicions, sinó per dintre de la universitat optar a més opcions. I també fem una gran quantitat d'actes i celebracions, conferències, portem experts, portem empresaris d'èxit, portem juristes de primera magnitud, vull dir, assegurem sempre una bona relació amb l'empresa, vull dir, amb l'entorn o amb el sistema jurídic. No només expliquem aquí teoria, la teoria sempre està enfocada a aplicar-lo, aplicar-lo a l'empresa, a l'entorn, al món jurídic, etc. I no només actes acadèmics, com podeu veure, la universitat no només és per formar professionals, també és per formar persones, per fer caliu. I fem diferents actes amb aquest campus que també se presta, concerts, jornades de germanor, etc. Vull dir, és un element que també s'ha de tenir en compte. I, per últim, comentar-vos que a la Facultat de Dret, Economia i Turisme us espera el futur. I en el futur també us esperem nosaltres. També esperem que al setembre o a l'octubre poder-vos trobar al nostre centre i poder-vos saludar en persona. I espero, diguéssim, amb sinceritat, el tema de que pugueu escollir la nostra casa, el nostre centre, perquè, vull dir, tindreu una formació de primera magnitud i estareu acompanyats des del primer moment. Bé, doncs fins aquí el que és la meva presentació, d'acord? Ara podem obrir un torn de paraules, si us sembla bé. Que podeu, no sé, Eva, si podem activar els micròfons o utilitzem el xat perquè pugueu fer les preguntes i nosaltres anem contestant. Doncs sí, si us sembla, activo l'àudio i així, si volen, poden fer preguntes directament els que tinguin micro o doncs ho poden fer a través del xat. Una cosa que no he comentat també és el tema de dir que a vegades dius, ostres, quines sortides tenim? Sortides, esteu en un centre
que com heu vist, per exemple, els estudis d'ADE són els de primer nivell d'inserció laboral, els estudis jurídics t'obren un munt de possibilitats, el sector del turisme, de normal, és la indústria, la primera indústria del nostre país, per tant, tenir unes sortides professionals assegurades i mai se sap, no? Fins i tot, a veure, jo vaig estudiar a la Universitat de Lleida, jo vaig estudiar empresarials aquí, vull dir, i sortides professionals a moltes, fins i tot he arribat a, bueno, he arribat a degà de la facultat, vull dir que malament potser no m'he anat, però les companyes meves, els companys que tenim aquí presents, gairebé tots han estudiat a la nostra facultat, no? En un moment o un altre, en la qual cosa és perquè vegueu que hi ha sortides que fins i tot molta de la gent que trobareu també són gent que ha estat aquí a la casa i que se la sent com a seva. Jo penso que ara dono veu a la Eva a veure com gestionem el tema de les preguntes. Jo penso que el més correcte és a través del xat, no? I anem contestant per això. Ja teniu els participants, podeu obrir els vostres micros si voleu i fer les preguntes. Podeu aixecar la mà amb aquesta icona que us deia i us assignarà un número d'ordre. I Carolina, em sembla que vols dir alguna cosa, que t'has connectat el micro. Sí. Jo volia fer una petita pregunta. Buscant informació, jo soc la mare. L'Alma encara està fent un examen de matemàtiques online. Quan vau venir a l'Institut a Fraga, ella ja té molt clar que vol fer el doble grau de Dret més ADE. Llavors, tenia d'alguna manera dues preguntes. M'ha llamat l'atenció lo del Novia, perquè no sembla que heu dit que era aquest doble grau, però a Finlàndia, diguem. M'agradaria que em féssiu 5 cèntims més de saber si s'accedeix des del primer curs o és posterior o va en funció de l'expedient acadèmic. I per una altra part, quan heu parlat, si no recordo mal, sembla que heu dit minors, perdoneu, però és que alguns conceptes em perdo. Quan hem mirat diferents universitats he vist que el mateix doble grau de vegades hi ha una diferència de crèdits que pot arribar fins a la... Jo em sembla que a la de Tarragona, a la Gili, em sembla que són 30 o 40 crèdits més. Serà el mateix doble grau. Llavors m'agradaria saber si aquests minors és això o és una altra cosa, com s'aplica, quan es pot fer, una mica això, no sé si m'he explicat bé. Molt bé. A veure, el minor en principi és una especialització, no s'ha de fer més crèdits de més. S'ha d'escollir entre l'optativitat que nosaltres tenim, una sèrie de crèdits senyalats, aleshores ja surts amb aquest reconeixement, aquest minor, que surt al títol oficial. Surt marcat aquesta especialització de les opcions que nosaltres tenim. I el del grau en Novia, a veure, això, tranquil·la, que primer de tot s'ha de fer 60 crèdits a un curs. S'ha de fer un curs a Finlàndia i crec que és l'últim curs. A quart curs ja se pot anar a fer-lo. Per tant, té de temps a anar-hi. El que passa és que està molt limitat. Si us dic, clar, no poden anar tothom. Està molt limitat a nivell de places per anar-hi i, per tant, anirà als que tinguin millor expedient. I idioma, que també és important tenir-lo en compte. Però jo ho recomano, si hi ha possibilitats, no ho dubti. El tema de marxar fora, nosaltres ho potenciem molt perquè pensem que és un valor afegit de primera magnitud. Molt bé, teníem... Alguna pregunta més? Sí. Daniel. Sí. Que em sentiu? O ara no sé si... Sí, perfecte. Sí? D'acord. Jo, simplement, per aprofundir una mica en el doble grau de dret i el dels minors, si tu fas dret, tens la possibilitat de fer minors. Si tu fas el doble grau, com és la condensació de dues carreres juntes, no hi ha la possibilitat de fer minor. Però no vol dir que surts menys preparat, sinó que surts amb dues carreres, surts més preparat. El que fem és compensar el grau en dret d'aquesta preparació més específica amb dos elements que són possibilitat d'especialització dintre del mateix grau. Llavors estem parlant de dues coses diferents.
una al grau en dret, que són els minors, altra la doble titulació A de dret, que ja és un plec més tancat. I si em deixeu, ja que he començat, faig una mica, perquè hi ha sempre dues preguntes que em fan normalment quan fem aquestes xerrades, que és la diferència entre el grau en dret i la doble titulació. I el primer és que, clar, el grau en dret té tres vessants molt marcades de sortides professionals que determinen la forma en què l'alumne obté els coneixements, les dinàmiques internes de les classes i la manera en què s'afronten els exàmens a la facultat. Tens la part d'investigació i docència, la carrera acadèmica, que és la part teòrica, tens l'exercici efectiu de la professió d'advocat, procurador, assessoria i consultoria, que és la part pràctica a l'aula i la part pràctica obligatòria, com bé ha dit el degà, i tens, en tercer lloc, els cursos per accedir a les professions de notari, registrador, funcions de l'administració, que és la part més memorística. Lo interessant del grau en dret és que tot el grau està pensat perquè l'alumne assoleixi tots els tres fonaments i que després pugui decidir en quin dels àmbits especialitzar-se. Quina és la diferència amb la doble titulació? La doble titulació adquireixes, a més, un grau alt de competitivitat i de diversitat en el perfil professional. Quina és la contraprestació? La nota d'accés és més alta, dura 1 o 2 anys més i es requereix major dedicació perquè el que fas és condensar dos grans blocs, que és administració i direcció d'empreses i dret, en un mateix conjunt harmònic, o intentem que sigui el més harmònic possible. Aquesta és la idea que jo volia donar entre la diferència entre el grau i la doble titulació. Molt bé, gràcies, Daniel. Hi ha una pregunta d'Anna que ens pregunta si la formació és totalment presencial i també pregunta si és obligatòria l'assistència a totes les classes. Anna, ens pots dir en quin grau o doble grau estàs interessada? Però igualment podem contestar perquè funciona per a totes igual. Doncs, Berta, volies contestar el tema de la formació presencial i de l'assistència? Sí, gràcies, Eva. Primer de tot, si em permeteu, voldria acabar de perfilar una miqueta el que ha comentat el Daniel Fernández del tema dels minors. Els minors, per acabar-ho de rodonir, els minors són paquets d'assignatures optatives. Llavors, normalment els estudiants que fan ADE o els que fan dret, poden agafar aquestes especialitzacions que, com deia molt bé el degà, surten després en el títol i d'optatives i, per exemple, pel que fa al grau d'ADE, si no m'equivoco, hi ha el minor d'emprenedoria, que hi ha una sèrie d'optatives, si no recordo malament són 6 optatives que han de fer els estudiants per obtenir aquest minor en emprenedoria. I, per tant, totes les assignatures optatives que es fan a l'últim curs, que es fan a quart, donen accés a aquest minor sobre emprenedoria. I, per tant, hi ha també suport de la càtedra d'emprenedoria, que també està a la facultat, i hi ha gent, estudiants que volen muntar una startup i tenen tot el suport de la càtedra, i ara estic parlant molt del minor d'emprenedoria, però vaja, per acabar-ho de rodonir una mica. Això per un costat. Abans del tema de la formació presencial, doncs sí, a la facultat, a la Universitat de Lleida, els graus són presencials, sí que hi ha algun màster que és de forma virtual o semipresencial, però els graus són presencials, 100% presencials. Pel que fa a l'obligatorietat de l'assistència, a veure, hi ha assignatures que sí que fomenten la participació a l'aula i pot ser que comptin un percentatge de la nota final que es basi en aquesta assistència, però no ja és assistència per passar llista simplement, sinó perquè es té en compte que els estudiants participen a l'aula, fan activitats a l'aula, fan exercicis, resolució de casos, etc. Llavors, no és una assistència com a tal, potser hi ha alguna assignatura que diu s'ha de venir el 80% o el 75%, però normalment, a veure, el que compta al final és fer un seguiment de l'assignatura.
part de l'estudiant que hi hagi una participació, una implicació. Això és el que es té en compte, sobretot, més que el que és l'assistència com a tal obligatòria. Espero haver respost les preguntes. Molt bé. Aquí està la Carme connectada. Jo veig una sèrie de preguntes per la Carme, potser, no, Eva? Lo de la matrícula del grau. Carme, ¿estás ahí? Estic. Vale, no, hi ha unes preguntes de la matrícula del grau, Bon dia. el té i el tema de l'inici de curs pel Covid. Sí, un moment perquè és que tinc problemes per... No sé si em veieu, no sé si no me te veiem, sentiu. però t'escoltem perfectament. Em sentiu bé? Val, perfecte, això és el que compte. A veure, amb el tema del coronavirus, les classes estan previstes un pèl més tard del que és normal, però no gaire més. Això, bueno, sí, els de primer me sembla que començaran a començaments d'octubre. No tenim dades concretes, però es preveu que si els alumnes fan la preinscripció a finals de juliol, la matrícula es pugui fer al setembre i l'inici de curs ens n'anem a començaments d'octubre. Però encara s'ha de concretar. I el tema del preu de la matrícula del grau en dret? El preu de la matrícula, a veure, si està previst, no se sap, havien dit que potser baixaven les taxes. Jo puc parlar del que sabem de l'any passat, el crèdit està a 25 en 27, més o menys són 60 crèdits els que s'han de matricular un alumne de primer, se'ns va a 1.600 euros. Ara, si tenim la sort i fan la rebaixa d'aquest 30% que deien de descompte, doncs perfecte. Molt bé. Se reduiria. El decret de taxes de la Generalitat encara no han sortit. Molt bé. Perfecte. S'espera que surti, ens diuen que s'espera que surti aquesta setmana el decret i llavors està prevista això, aquesta rebaixa del 30%, doncs s'hauria de descomptar dels 1.600 que ha costat aquest curs, doncs un 30%, esperem que s'aprovi. Si us sembla, donem pas a Berta, que fa estona que té la mà aixecada i pots activar el micro, Berta? Hola, em sentiu? Sí. Sí. Vale, hola, encantada, em dic Berta i jo voldria optar al grau d'ADE i Turisme. I la meva pregunta venia en relació a que jo no soc de Lleida, soc de Barcelona, i si les matrícules i tot el tema amb el Covid, com es farà online, presencial? Funciona. Carme, la matrícula... Perdó, perdoneu, és que no, el micro, perdoneu, el micro és que no se me sent gaire bé, tinc problemes amb el micro. Nosaltres te sentim molt bé, Carme. La Berta ha preguntat el tema d'elles de Barcelona per matricular-se, si se pot matricular de manera virtual. A veure, probablement, generalment, a la UDL, la matrícula de primer la fem semidirigida i la fem presencial. S'estava parlant que aquest curs se pogués, probablement, estàvem mirant les maneres de fer-la online, de manera virtual. De fet, a la gent que té problemes per accedir-hi a Lleida, en algun cas ja ho hem fet online, com si fos automatrícula per a alumnes de segon i altres cursos. Vull dir que si la persona té problemes en venir presencialment, no hi ha problema, se li facilitaria la manera de fer-ho des de casa. Vale, moltes gràcies. I una altra pregunta. Amb el fet dels idiomes m'he estat ficant a la carrera de turisme, que l'estic interessada, i pel que veig és principalment català, castellà i una mica d'anglès. El tema segons idiomes com funciona? O sigui, si volgués fer francès o anglès o alemany. Berta, pots contestar tu? Sí. Aprofitaré també per contestar una altra pregunta que hi ha al respecte de la doble titulació d'ADE i Turisme. Pel que fa a la doble titulació, Berta, encantada de saludar-te, espero veure't a les aules el curs que ve. Pel que fa a la doble titulació, veuràs que, com bé dius, hi haurà assignatures en català, en castellà i altres en anglès. Llavors hi haurà també incloses en el pla d'estudis
De fet, també s'inclouen aquestes dues assignatures en el pla d'estudis del grau de turisme, francès i alemany. Llavors haureu d'escollir o bé fer francès o bé fer alemany. I es fan 2 semestres d'aquests 2 idiomes. És a dir, o es fa francès o es fa alemany, i llavors es fa francès 1 al primer curs i francès 2 al segon curs, alemany 1 i alemany 2. Per tant, el tema d'idiomes és aquest el plantejament. Si tens alguna altra pregunta al respecte, m'ho comentes. Aprofito perquè hi havia una altra persona. Digue'm, Berta, perdona'm. No, tranquil·la, que això va una mica amb retard. Que el que jo volia comentar és que en el meu cas tinc el B1 de francès, llavors ja hauria d'optar a alemany, no? Suposo. Crec que sí. Si tens francès no val la pena que et matriculis a francès i, mira, alemany es comença de zero i, de fet, de francès també. Per tant, així tindries un tercer idioma, no? Per tant, jo et recomanaria que t'apuntessis a alemany i tant. Moltes gràcies. Sí. A vosaltres, a tu. Hi ha una altra pregunta de la Maria Gras, que aprofito, ja que estic amb el tema de la doble titulació. Diu si podem explicar la diferència entre Detour i turisme i si hi ha minors i els horaris seran els mateixos a Detour. Són 3 preguntes en una, anem a pams. La diferència entre turisme i Detour és la doble titulació i turisme és el grau en turisme. Llavors, a nivell de crèdits, turisme té, com qualsevol altre grau oficial, 240 crèdits i la doble titulació, que com bé deia abans el coordinador de dret i feia la diferència a nivell també de crèdits d'AD més dret, doncs en aquest sentit aquestes dobles titulacions són un compendi de carreres que són molt complementàries i en aquest sentit la doble titulació AD i turisme té 339 crèdits. Per tant, és una sobrecàrrega. Els que fan la doble titulació sempre diem que s'ha d'estar preparat, la nota de tall des que es va iniciar la titulació ha pujat cada any, per tant això és molt bon indicador i per tant el que deia, també en aquest sentit em refermo amb el Daniel Fernández que el que aporta a nivell de feina també i a nivell de sortides professionals és doble. Llavors, bàsicament aquesta seria la diferència perquè turisme són 4 anys, la doble titulació són 5 anys. A nivell d'Erasmus i tot això no hi ha cap problema, els de les dobles titulacions també poden fer Erasmus, com els de turisme o els d'ADE o els de dret. Llavors, en aquest sentit, espero, Maria Gras, haver-te respost la primera pregunta. Pel que fa als minors, no hi ha minor en el grau de turisme. El grau de turisme, però, sí que pot ser les optatives del quart curs, totes en anglès, si t'interessés també, però no hi ha minor com a tal en el grau de turisme. En la doble titulació no es fan optatives, per tant, no hi ha minor tampoc. I pel que fa als horaris, seran els mateixos a Detour. En els horaris de la doble titulació de turisme, les assignatures de turisme es fan amb el grup que fa el grau de turisme al matí i les assignatures d'ADE es desenvolupen a la tarda amb els altres estudiants que estan matriculats a les altres dobles titulacions de dret i ADE i en algunes assignatures també es coincideix amb els estudiants de la doble titulació d'enginyeria informàtica i ADE, per tant és un grup molt potent. Per tant, assignatures de turisme al matí, assignatures d'ADE a la tarda. Si entreu ara a la web de la doble titulació, gràcies Marina, ara acabo de veure que s'ha posat en el xat, la Marina Hierro ha inclòs l'enllaç, que just anava a parlar d'això. Podeu veure com són els horaris aquest any i la previsió pel curs que ve és que segueixin la mateixa tendència. Turisme al matí i ADE a la tarda. No sé si hi ha alguna altra pregunta referent a la doble titulació. Hi ha bastantes preguntes, la veritat. Jo, abans de tot, que ja fa molt de temps que el Genís ha fet una pregunta que no acaba de tenir-la clara, que diu això, la diferència que hi ha entre ADE i economia financera. A veure, nosaltres, li diu que els anys en comú. Nosaltres aquí fem ADE, no tenim l'especialització en economia financera o màrqueting, etc. Fem ADE, dret i turisme. Les 3 carreres són individuals, no comparteixen cap any.
no és que després facis 2 anys i després t'especialitzes en alguna cosa. No, cada una van per camins separats. El que passa és que, per exemple, com deia la Berta abans, són bastant complementàries. Hi ha turisme, per exemple, turisme està molt més enfocada a la gestió d'empreses turístiques i, a més, centrat molt en les noves tecnologies. Però no vol dir que comparteixin les matèries. No són els mateixos alumnes els d'ADE que els de turisme. Van a grups diferents. D'acord? Bé, i a partir d'aquí, Eva, si vols una mica moderar o que la Carme contesti preguntes d'aquestes més administratives. Perfecte. Doncs ens pregunten, després donaré pas a les veus, ara acabo amb el xat, perquè ens pregunten quan començaran les matriculacions pel tema de les residències que no els estan donant resposta fins que no estiguen inscrits. Carme, vols contestar? Bé, no sé si tinc gaire resposta amb aquestes qüestions perquè l'únic que podem adreçar-li és a la pàgina web de l'oficina del CIAU i que allà li podran enviar totes les residències i tota la informació que tenen, que són ells els que ho poden gestionar millor. Donen resposta a totes les preguntes que facin. D'acord, no, però preguntava més aviat quan començaria la matrícula. És que és la pregunta del milió. És que la matrícula no ho sabem. En breu suposo que no tardarem gaire perquè la Generalitat, com que primer les pautes ens les dona la Generalitat, jo suposo que si la selectivitat la fan a començaments de juliol, a final de juliol faran la preinscripció. Llavors, tot això se sabrà en breu, però encara no ho sabem. A mi m'han comentat off the record que potser estan parlant de la primera setmana de setembre. Durant aquella quinzena, segur, però no tenim dates encara oficials. Sí, és el problema, que encara no tenim les dates per tot el que està passant, però se parlava que la preinscripció començaria, ens han dit, el 23 de juliol, el que passa que no ens podem aventurar a donar dades concretes per aquest motiu. I quan es fa la preinscripció, assignacions, com que l'activitat s'ha allargat, doncs tot s'està allargant. Aleshores, molt probablement serà a principis de setembre. I l'inici de curs està previst, que hi havia una pregunta al començament, com ho teníem previst, doncs pel tema del Covid, primer està previst començar al mes d'octubre i en la mesura de les possibilitats serà de forma presencial, almenys. Se vol garantir la presencialitat, nosaltres ja tenim instruccions de com ho farem i sobretot primer s'intentarà que sigui presencial. Què més? Tenim més preguntes? Jo, Eva, sí, Daniel. Tinc acumulades, crec. Digues. És que vaig mirant i ara vaig intentar fer una repassada. Per la Juliana Rendón, amb el doble grau de dret ja es pot fer Erasmus? Sí. Trataré de ser curtet. Quins tipus, pel Pep Badia Vila, quins tipus d'exercicis pràctics es realitzen a la titulació de dret? I després tinc una altra, de la Belén Ronquillo, a partir de quin any es comencen a fer pràctiques al dret? Contesto les dos. Hi ha dos tipus de pràctiques, curriculars i extracurriculars. Les curriculars són fonamentalment a l'últim any, finals de tercer i durant tot quart, i les extracurriculars es poden començar quan tens el 50% dels crèdits de la carrera aprovats, és a dir, al començament de tercer, si has fet una carrera, diguem-ne, immaculada. Pel que fa a la pregunta de quins tipus d'exercicis, van des d'exercicis pràctics a classe, com simulació de judicis, com resolució de casos pràctics, com en les pràctiques curriculars fer un ventall d'intervencions en diferents entitats per conèixer el funcionament intern tant de l'advocacia com dels jutjats com dels elements de la policia, per exemple. Després tinc una altra de Cristina Arroyo Cambra, que también me la había dejado. He dicho al principio que tenía dos cosas que siempre me preguntaban. Una era lo que ya he dicho antes de pregunta frecuente sobre minors y la otra era sobre los idiomas. Los idiomas
se dan 2 idiomas vehiculares, catalán y castellano indistintamente, el profesor elige el idioma y luego el alumno puede hacer el examen en el idioma vehicular que considere, también catalán o castellano. Quiere decir que hay muchísimos profesores que lo dan en catalán y otros muchos que los dan en castellano, que no hemos tenido ningún problema nunca en esa cuestión, que evidentemente adaptarse de castellano a catalán a la hora de entenderlo no ha sido ninguna complicación nunca para nadie. Yo siempre lo digo, hay mucha gente de la franja que viene a estudiar a la Universidad de Lleida y nunca hemos tenido ningún problema, así que yo te diría que te quites ese pequeño miedo, porque toda la gente que me viene siempre a preguntar esa cosa, cuando luego los veo, me dicen, no, 2 meses y yo ya me he puesto en onda. O sea que no padezco por esa pregunta, nada, y siempre que me la preguntan, la respondo con mucho gusto. Y creo que ya está, por ahora. Sí. Pregunten també pels màsters, la durada dels màsters de dret. La durada dels màsters de dret és normalment 1 any i no sé si n'hi ha algun que pot durar 2, però crec que tots duren 1 any. Sí. Hi ha el de Sistema de Justícia Penal, que són 60 CTS, que és 1 any, i el d'Advocacia, que és habilitador per la professió, són 90 CTS, són un curs i mig, perquè hi ha 24 crèdits de pràctiques. Berta, què volies dir alguna cosa? En el cas dels màsters, en les dobles titulacions de màster, sí que s'allarga, Llavors, s'ha de mirar també el número de crèdits, perquè els de les dobles titulacions de màster són més llargs, també, Perfecte. Això pel que fa al Donem la màster. paraula que fa estona que te l'ha matxecada, Carolina. No, potser Carolina. Sí, hola una altra vegada. Jo, és que estàvem interessades en el doble grau de dret més ara. Jo tinc diverses preguntes. Primera, com jo he mirat molta informació, jo conec ja la universitat perquè hem anat a exàmens del Cambridge, conec l'auditori, etc. I, primera, juntament en la matrícula, en el preu de matrícula, que ja ho han comentat, em sembla, si no recordo malament, que també hi ha una quantitat de lo que és l'expedient, no? No sé si és la matrícula més una quantitat d'expedient, pot ser? Per generar l'expedient o alguna cosa així? Això una pregunta. Després, la segona és, en el cas que ma filla fes el doble grau de dret, suposéssim que ja al primer curs veu que no arriba, li agafa ansietat, a segon, quant de complicat seria que, diguéssim, a segon pogués canviar solament a dret, per exemple. Aquesta seria la segona pregunta. Després, saber quantes de la quota d'alumnes que hi ha al doble grau, que em sembla que són 30, m'agradaria saber si sempre l'heu plenat durant aquests anys enrere, s'ha quedat ben fora, tenint la nota d'accés, i quantes places es guarden per a aquelles persones que no aprovessin la EBAU ara el juliol i tinguessin que anar a la EBAU al setembre. Gràcies. Carme, vols contestar? A veure, no m'he apuntat les preguntes, però una me sembla que la primera era que... Perdó? La taxa de la gestió de l'expedient. Sí, hi ha 2 taxes, una és la taxa acadèmica i l'altra és suport a l'estudiantat. Entre les dues són 140 euros, més o menys, 70 i 70. Vull dir, 140 o 141 euros. Això per les taxes, però això som unes de les universitats que les cobren més baixes. Vam estar molt temps sense cobrar-la fins i tot. L'altra pregunta que era, si us plau... El doble grau canvia a dret o canvia a ADE? Sí. Tenim unes taules que estan aprovades per Consell de Govern, que si un alumne està fent el doble grau i després veu que o bé que no li agrada o bé que s'angoixa i ho vol traslladar a l'expedient, hi ha una taula automàtica que se pot canviar i totes les assignatures, hi ha una relació
que si voleu us ho puc enviar per el correu electrònic i perquè ho reviseu. De tota manera, aquesta taula, entrant a la doble grau, a baix a l'admissió ho posa, està la taula publicada. I l'altre era... L'altre era del tema de la nota de tall, de la doble A de dret, que si se guarden places per als que no aproven al juliol. A veure, generalment en la primera període de la preinscripció no se omplen totes, sempre queda alguna per setembre. Però clar, tot això va en funció de l'oferta i la demanda. Generalment queda alguna, El que passa que la nota de la doble en dret i ADE, l'any passat la nota de les PAUs, la nota de tall va ser un 8,4. Aleshores, probablement és una de les carreres, igual que la doble ADE i turisme i la doble informàtica i ADE, que s'omplen al començament. Aleshores, al setembre ja probablement ja no quedin places, perquè tenen aquesta nota de tall més alta. Hem de pensar que és de sobre 14. La nota, quan parlem de 8,4, és sobre 14, no és sobre 10. Vull dir que dret i ADE té molta demanda, és cert. Molt bé, seguim amb les preguntes. Li dono la paraula a Cristina Arroyo, que fa moltíssima estona, des de les 11:44, que l'ha demanat. Cristina, encara vols parlar? Bé, doncs mentre es connecta, Cristina, quan vulguis parles. Doncs mentre es connecta, la Valèria ens ha preguntat pel tema de beques. Pots explicar, Carme, les beques? Bé, les beques, un segon, tenim diferents tipus de beques. La beca del Ministeri que li dèiem i la beca Gaur. Les dues són incompatibles, encara que es poden demanar les dues. Si te donen una, generalment sempre preval la beca MEC. Després també tenim diferents ajuts que oferta la mateixa universitat. Tot això, entrant a la pàgina, és que ara no tinc la pàgina web aquí, perdoneu-me, però entrant a la pàgina web dels estudis que volem fer, allà hi posa beques, hi ha un apartat de beques i ho especifica tot. Molt bé. Ens preguntaven per les convalidacions dels cicles formatius, però aquí l'Eduard, el degà, ja els hi ha posat el link i aquí quasi que és millor que entreu amb aquest link, amb aquesta pàgina web, aquí he fet la pregunta i aquí té la resposta. Aleshores, Berta, tens la mà aixecada, volies dir alguna cosa? Sí, un parell de cosetes. Primer, acabo de compartir un enllaç en el xat amb l'enllaç a la informació de beques al grau d'ADE. A partir d'aquí podeu mirar la informació de beques. Per altra banda, hi havia una pregunta de la Carla 2, que ha anat preguntant diverses coses i em sembla que alguna s'ha quedat en el tinter. Una cosa de les que preguntava, si no vaig errada i amb tants missatges m'he perdut, és el tema de les classes en anglès al grau d'ADE. Carla, al grau d'ADE, les optatives, com saps, en el grau d'ADE, a l'últim curs es fan optatives i es poden fer 5 optatives en anglès, és a dir, pots fer tot el curs, tot l'últim curs, quart, en anglès. Però aquestes assignatures que s'ofereixen en anglès, optatives, no estan a dins del mínor d'emprenedoria, que em sembla que preguntava si feies el mínor d'emprenedoria si eren en anglès. Doncs no, és a dir, hi ha assignatures optatives a quart d'ADE, pots fer 5 assignatures en anglès, però no estan a dins del mínor d'emprenedoria. I l'altra cosa és que, a part de les assignatures que s'ofereixen a l'últim que són optatives, que s'ofereixen en anglès. A segon, ara, aquest any, s'ha ja implementat també una altra assignatura en anglès i a tercer hi ha l'assignatura de màrqueting estratègic que també es fa en anglès. Hi ha un grup que es fa en anglès. Carla, espero haver-te respost. Per part meva, de moment, res més.
Perfecte, gràcies Berta. També desperta l'interès el tema de Nòvia, de Finlàndia. Ens pregunten, potser hi ha alguna, no m'ha acabat de concretar massa, la diferència entre Erasmus i Nòvia. No sé, Eduard, potser ho voldries Sí, explicar? ja els he contestat. A veure, no deixa de ser un programa d'Erasmus. Vull dir, no pot anar un any d'Erasmus i una altra a Nòvia. Aleshores, el que sí que se pot fer és anar a... No se pot repetir un programa, però pots anar a diversos programes. Per exemple, nosaltres hem tingut alumnes que un any s'han anat a Portugal i el següent s'han anat a Brasil. Per què? Perquè un és Erasmus i l'altre és de mobilitat. I fins i tot un altre alumne fa un semestre a la Universitat de Salamanca. Per què? Perquè pots anar al CICUE, un programa dintre de la Universitat d'Espanya, a la resta de l'estat espanyol. Per tant, aquí podeu veure que podeu viatjar o se pot anar i aprofitar i anar a altres països a estudiar, però sempre que siguin programes diferents. Hi ha una pregunta també sobre que és molt recurrent sobre el tema de la nota de tall de dret. No sé si voleu contestar en aquest tema. La nota de tall, voleu que contesti? La nota de tall de l'any passat va ser un 5,79. Però clar, tot depèn de l'oferta i de la demanda. Tenim una sèrie de places per a dret, que són moltes, no recordo exactament el número, però llavors depèn de quanta gent demani. L'any passat hi va haver més demanda que oferta i per tant la nota va quedar un 5,79. No sabem, cada any varien aquestes notes. Llavors és important tenir en compte que la nota de tall és, quan és un 5 és que han sobrat places, no vol dir que l'última persona té un 5 quan ha entrat, sinó que és que hi ha més oferta que demanda i per tant ens han sobrat places i s'ha quedat amb un 5. Però la mitja del curs potser és un 7, potser és un 10, potser és un 11, depèn. Perquè clar, en el cas d'ADE, per exemple, tenim una oferta àmplia. Més preguntes, Berta, tens la mà aixecada o és que no te l'havia baixat abans? Sí. No, és que m'he oblidat de comentar la pregunta que plantejava la Cristina Arroyo, que en un moment havia demanat la paraula però després no l'ha utilitzat i he vist que en el xat hi havia la pregunta. Diu que és de la franja i que entén el català però que no el parla i si tindria gaires problemes per seguir. Si no he llegit malament, estava interessada en el grau de dret, que li han parlat molt bé de la facultat. Daniel, potser pots contestar aquesta pregunta tu. Sí, ya le he contestado directamente. Val, perfecte. No ho havia vist, perfecte. Es que, Cristina, habías levantado otra vez la mano. Si quieres, porque he visto que tenías problemas con el ordenador, si quieres hacer otra pregunta, ahora puedes. O sea, levanta la mano y te damos paso sin ningún problema. Vale, mientras se conecta Cristina, si quiere hablar, contestem a Adrián, que diuen que són residents a Andorra i a l'hora de fer els pagaments de matrícula, Carme, de residents, etc., es poden realitzar per compte bancari andorrà o ha de ser a través d'un banc espanyol? Li he respost al xat, a l'Adrià González, i ja ho comento per tots, el pagament andorrà o bé haurem de obrir un compte a la seu, que hauria de ser espanyol, o bé ho han de fer pagament en efectiu. Perfecte. Moltes gràcies. Molt bé. Erika està interessada en el grau en turisme, la Marina ja li va contestant, li ha posat els links al grau, però si tens alguna informació més, ens pregunten també quantes assignatures es fan a ADE a l'any i cada quan es fan els exàmens. Això serveix per a tots els graus. Aquesta resposta no per als dobles graus, només els graus. La vol contestar Berta? Jo mateixa? Sí, jo mateixa. Podreu veure en el grau d'ADE, de fet, com bé deia l'Eva, de fet és per tots els graus. Normalment les assignatures que s'inclouen en els graus, no en els dobles graus, en els graus, són 5 assignatures per semestre. Per tant, són 10 assignatures de 6 crèdits i, per tant, 60 crèdits per any, per curs. Pel que fa als exàmens i setmanes d'avaluació, hi ha normalment una setmana d'avaluacions que és a principis mitjans de novembre, que és la setmana 9 del calendari acadèmic per semestres, i llavors hi ha les setmanes 17 i 19 del semestre, que són també d'avaluacions. La 16 i la 17, que normalment cauen just després de Nadal, de les vacances de Nadal, són els exàmens finals, i llavors la setmana 19
que ja cau a mitjans de gener és per les recuperacions. Llavors, el segon semestre comença a principi de febrer i de nou tenim la setmana 9, que cau al voltant de Setmana Santa, depèn de l'any, que la Setmana Santa es va movent, però més o menys per allà, finals de març, principis d'abril. I llavors també tenim setmana 16 i setmana 17, que aquest any cau a final de maig, l'última setmana de maig. De fet, la setmana que ve comencen exàmens i la primera setmana de juny també són exàmens i llavors hi ha la setmana 19, que són de recuperacions. Llavors us preguntareu amb la setmana 18, que queda entremig del calendari acadèmic, aquesta setmana 18, entre la 16, la 17 i la 19, s'utilitza normalment per fer presentacions de treballs, tutories, tutoria per preparar els exàmens de recuperació en cas que hi hagi dubtes, etc. Espero haver contestat la pregunta. Sí, també han preguntat, no ho hem dit, però potser hem de remarcar més el tema pràctiques. A la nostra universitat les pràctiques són obligatòries. No sé si, Eduard, potser voldries explicar les pràctiques. Pregunta a Ade si hi ha pràctiques. Sí, jo sembla que ho he contestat també al xat. Sí, les pràctiques són obligatòries. Com he dit abans a la presentació, és l'única de l'estat espanyol. Estem reconeguts en un rànquing com la millor en pràctiques en proximitat, d'aquesta tradició que tenim de fer pràctiques. El tema del pes que tenen les pràctiques en cada titulació és diferent, segons el pla d'estudis. Em sembla que ADE i turisme és el mateix, no, Berta? Que es tenen en 9 crèdits, potser? Digue'm, perdona, estava pendent del xat. 15 crèdits. 15 crèdits de pràctiques i se fa, diguéssim, a totes les titulacions. D'acord? Les pràctiques, per exemple, la titulació de dret pot ser una mica diferents perquè no només és treballar en despatxos o en empreses, sinó també visitar institucions jurídiques, no, Daniel, si no m'equivoco? Sí. Això, però vull dir, sí que se fan, són obligatòries i nosaltres li donem molta importància al tema de les pràctiques. I aprofito per dir que tenim 800 entitats, tant públiques, privades, com nacionals, locals, internacionals, amb conveni per poder fer les pràctiques. Cap estudiant es queda sense poder fer les pràctiques, lògicament són obligatòries, i a més, també relacionat amb això, cap estudiant s'ha quedat sense poder fer Erasmus. Som la facultat que més estudiants internacionals rebem i que també més estudiants enviem a l'estranger. Per tant, amb això ens podem penjar una bona medalla. Doncs seguim amb les preguntes. Pregunten per tema llibres. Podries concretar en quina carrera, Gabriela? Els llibres, si ens pots dir exactament en quina carrera, potser el Daniel ens podria dir en dret, que és potser en la que més llibres es necessiten, Daniel? Sí, en realitat, en que fa els llibres, la biblioteca té un ampli ventall en llibre directament físic i un altre també amb l'Aula Aranzadi de llibre digital. I després, com sempre, hi ha una sèrie de manuals o llibres que també no estan a la biblioteca i que van per compte de l'alumne, però fonamentalment tots els llibres que s'ofereixen des del professorat ja han estat primer comprats i per tant hi ha una possibilitat a la biblioteca, ja sigui físicament o virtual, d'adquirir-los de forma gratuïta. Molt bé. Carme, ens pregunten de les beques, que quan has comentat, diuen, les beques a què se refieren, com que no són complementàries, ¿se pueden pedir las dos? ¿Van por nota o por renta? Pots explicar el funcionament? Bé, el tema de les beques, volia escriure l'enllaç de beques perquè són ells els que ho tenen, dominen més el cas. Hi ha dos paràmetres, un és l'econòmic i l'altre és l'acadèmic. A primer, el que tenim de bo és que si l'any anterior els han demanat, ja ens ve al programa d'universitats, el programa que fem per la matrícula, ja ens ve donat que a aquest alumne se li pot incloure la beca, encara que s'ha de demanar. I la beca que s'ha de demanar és la beca MEC. Llavors, quan te ve la resolució, doncs
t'apliquen el descompte realment. Però el que sí que s'ha de fer és sol·licitar-la en el temps que surt la publicació. M'he explicat? Crec que sí, si no que ens tornin a preguntar. Bueno, Eduard, jo volia intervenir perquè hi ha una pregunta que ha fet la Cristina, que me l'estava esperant, que és una pregunta... Jo contestaré el tema del Covid i Berta que contesti el tema més del doble grau, no? A veure, el tema del Covid, claro, el tema del coronavirus i com començarem el curs que ve. Bé, tal com ha dit la Carme, segurament s'endarrerirà el començarem a l'octubre, però és un tema de terminis per culpa de la selectivitat. Ara, penseu que la universitat no ha estat adormida ni el centre tampoc. Hem treballat intensament i durament per preveure com començar el curs que ve. D'acord? Per què? Perquè estem en un moment d'incertesa. No ens oblidem, tal com ha dit l'Eva Martín, la UDL és una universitat presencial i fomentarem que sigui presencial. El que passa és que el curs que ve pot ser una mica especial i no podem arriscar-nos a començar presencial si després hi ha un rebrot que també pot ser previsible a l'octubre o al novembre, o més tard. Per tant, nosaltres començarem de manera semivirtual. És veritat que en primer, si pot ser, incidirem més en el tema presencial, perquè considerem que l'estudiant nou, perquè de nova entrada pugui veure més la vida universitària i pugui gaudir més de la presencialitat. I, per tant, nosaltres començarem amb un tema semipresencial. Per exemple, un tema de teoria pot ser virtual, el tema pràctic serà més presencial. El tema de mantenir la distància de seguretat, s'ha arribat a un acord amb totes les universitats de Catalunya i d'acord també amb la Generalitat i s'intentarà mantenir 1,5 metres de distància. Per això reduirà la capacitat de les aules fins a un 40 o un 50% de capacitat. Per tant, sí que s'està preveient, sí que intentarem que sigui presencial i, si no, semipresencial. En cas que hi hagi un rebrote i l'Estat ens obligui o la Generalitat ens obligui, tornaríem de manera temporal una altra vegada a la virtualitat. Però, bueno, això estem una mica fent no de ciència-ficció, però estem fent una mena d'adaptar esdeveniments. No podem jugar a esbrinar-ho, però hem de ser capaços de preveure el que pugui passar. I amb això s'assegurem que estem treballant. Berta, si vols parlar del tema del doble grau més pròpiament. Sí. Acabo de respondre en aquesta pregunta. Em preguntaven el número de places, quants estudiants hi ha per classe, que estava relacionat una miqueta amb el que comentaves, Eduard. Normalment tenim 20 places pel doble grau d'AD i turisme i sempre n'acaben entrant uns quants més pels que tenen la mateixa nota de tall i normalment les assignatures que es fan amb el grau de turisme, amb els estudiants del grau de turisme, doncs són aquests 20 o 25, més els altres que puguin haver-hi 35 o 40 estudiants més de turisme. En el cas de les assignatures compartides amb el grau de dret, que són a la tarda, com he explicat abans, doncs pot ser que hi hagi a l'aula entre uns estudiants de la doble titulació de D i dret i els de GIAI, doncs potser sí que s'arriba també a 50 60 estudiants per aula. Llavors, hi havia també una pregunta sobre el tema de les pràctiques en la doble titulació de DE i turisme i la idea en aquest sentit és que els estudiants, en la mesura del que es pugui, determinarà també la nota d'expedient. Les pràctiques obligatòries es fan a cinquè, l'últim any de la doble titulació i llavors la idea que tenim és que l'estudiant pugui fer la totalitat de les pràctiques en una empresa on pugui veure les dues vessants, que pugui veure la vessant d'administració d'empreses i la vessant de turisme. Pot ser que passi que no hi hagi prou empreses que puguin oferir la doble vessant el total d'estudiants que hagin de fer les pràctiques aquell curs. Llavors el que es fa o el que es farà serà que l'estudiant faci un projecte formatiu, unes quantes hores, la meitat de les hores, en una empresa per veure la vessant d'ADE i llavors un altre projecte formatiu per veure la vessant de turisme. Espero haver respost la pregunta. Si hi ha més dubtes, doncs ho comentem. Perfecte. Daniel,
La Iris ens pregunta si les classes a dret són de matí o per la tarda. A dret les classes dret sol són de matí i a la doble titulació A de dret són de tarda. Perfecte. I Iris també preguntava per les beques de dret. Aquí t'han posat els links. La Carme t'ha posat l'enllaç a les beques, ho pots mirar aquí. Carolina, has demanat la paraula, digues. Hola un altre cop, que soc molt preguntona. Se m'acudeix, parlant abans quan parlàveu de les possibilitats i de que tant dret com el doble grau solen estar coberts, se m'acudeixen dues coses, dues preguntes. Primera, és factible en el cas, per exemple, apuntar als dos graus, al de dret i per un altre costat al de doble grau, per si de cas no quedes en places, que, bueno, això no és una cosa que se m'ha acudit. I després l'altra qüestió és, un cop es fan les preinscripcions, suposo que n'hi ha un número i en aquell moment ja d'alguna manera sabrem quanta gent hi ha i quin lloc ocupem i si aquest lloc que ocupes després se guarda per la matriculació o no. L'ordre en el cas quedat de prescripció, si després te dona opcions per a la matriculació o no? Responc jo. Sí, Carme. A veure, tu quan fareu la preinscripció heu de tenir en compte l'ordre, és important, de la preinscripció. Què és el que voleu en primer lloc i què voleu en segon lloc. Perquè d'acord amb això i la nota que tindreu podreu accedir a un o a l'altre. Això és important i d'acord amb la nota doncs mireu l'opció que teniu. La selecció es fa mitjançant nota d'expedient, tant per la preinscripció com per la matrícula. Per això el degà deia que és important fer tenir un bon expedient, perquè tant per l'accés de la preinscripció com l'accés a la matrícula anirà per ordre de nota. Me deixo alguna cosa? Ai, no et sento, Eva. Jo tampoc. Disculpa, que tenia el micro tancat. Dic que també ha preguntat que en cas de que no pogués entrar a la doble A de dret, si podria fer les dues per separat. El primer any no, perquè no es poden cursar dues carreres al mateix temps. Hauria de començar primer una i després demanar la simultaneïtat al següent any per l'altre, fent la preinscripció, evidentment. No es poden cursar dues carreres des d'un començament. Exacte, que no sé que sigui un doble grau ja dissenyat per això. Exacte, a no ser que entris ja al doble grau i ja ho facis conjuntament. I una pregunta, Carme, que de vegades ens han fet. Si una persona no ha entrat en un doble grau, se podria, per exemple, matricular a dret i a segon passar-se al doble grau? Sí, però sempre per preinscripció. I sempre que hi hagi places. Exacte. Vull dir, la persona hauria de sol·licitar la preinscripció i si accedeix, doncs llavors faríem el trasllat d'expedient al doble grau. Perfecte. La Montse Ballart ens preguntava pels horaris del grau i ja la Berta li ha contestat pel grau d'ADE, però pregunta si poden triar grup al que volen estar. Perquè a ADE hi ha grup de matí i grup de tarda. Llavors, com va l'assignació? Algú ens pot contestar? A veure, els alumnes que són només de dret tenen el seu grup específic, que és matí. Preguntava per ADE. Per ADE, perdó. ADE, com ja hem dit, accedeixen per nota. Això vol dir que els alumnes generalment, sobretot els que assignen en primera convocatòria, no tenen problema d'escollir torn. Els que més problema tenen són els que del setembre. I llavors s'han de matricular al grup que els hi toca, a no ser que tinguin un contracte laboral, que dubto molt que primer ja estiguin treballant, perquè no sembla que sigui la norma general.
si tingués un treball, doncs sí que ho podria justificar i se podria fer el canvi, se podria valorar. Exacte, si és un estudiant doncs pot ser més gran que s'incorpori a la universitat, si té un contracte laboral podria escollir torn, si no va per nota d'expedient. Penseu que la nota d'expedient a la universitat és el que ens guia tot, assignar classes, assignar torns, assignar lloc de pràctiques, se trien també per nota, etc. Tenim alguna pregunta més. La Iris, Daniel, ens torna a preguntar pels llibres perquè ha tingut un problema amb la connexió. No sé si li podries dir. Sí, ja estava pendent. Dic, a veure quan me tocava a mi. Pel que fa als llibres, s'utilitzen llibres a la universitat? Sí. Què tens per això? Una biblioteca tant presencial com virtual, en la qual el 90% dels llibres o més dels que utilitzaràs i el professorat et recomanarà estan ja disponibles de forma gratuïta a la biblioteca. Per tant, hi haurà molts pocs llibres que s'hagin de sufragar fora de la matrícula i per això està la biblioteca en la qual nosaltres ja oferim aquells llibres que també posem a disposició dels estudiants de forma gratuïta. Tens el micro tancat, Eva. Disculpeu, el tanco perquè no se senti soroll. Moltes gràcies, Daniel. Després ens pregunten si el primer any d'ADE hi ha alguna assignatura específica d'anglès. Berta, vols contestar? Sí, a veure si ara se'm sent millor. Tinc la videocàmera apagada, perdoneu, a veure si se sent amb més qualitat. Doncs el grau d'ADE, el primer curs, es fa dues assignatures en anglès, que és English for Business, el primer semestre, i English for Business 2, el segon semestre. Per tant, al grau d'ADE, a primer, es fan assignatures en anglès, sí. Perfecte, moltes gràcies. Ens preguntaven per turisme si hi havia més d'un torn, ja li he contestat, Erika, que no. A turisme només hi ha un grup que és de matí. Aleshores, les assignatures pròpies de turisme s'ajunten, estan només els de turisme, i hi ha algunes assignatures on comparteixen aula els de turisme amb els de la AA de Tour, des del començament. Carme, vols dir alguna cosa? Sí, volia fer un matís perquè no sé si els alumnes són conscients que des de fa un temps per titular-se se demana una tercera llengua i és important que quedi clar perquè veig que demanen molt el tema de l'idioma, però és que pensem que per titular-se, quan acabarem el grau, que són 4 cursos si se van traient any per any, hauran de presentar el B2 de qualsevol idioma de la Comunitat Europea. Que quedi clar això als que estiguin aquí. Exacte. Serà requisit acabar els estudis universitaris amb un B2 de qualsevol idioma estranger de la Unió Europea. Alguna pregunta més? No sé si m'he deixat alguna cosa. Potser ens pregunten el tema, diuen la Carme, diu, és a dir, en el grau d'ADE es fan els grups en funció de la nota. No ben bé, sinó que en funció de la nota poden triar el grup. No vol dir que tots els que tenen la nota més alta vagin al matí. Trien, potser algú que té una nota molt bona prefereixen el torn de tarda. Llavors, van triant en funció de la nota, però van variant. Cristina, vols fer una pregunta? Obre el micro. Hola, buenas. Hola. Una pregunta. En esto de los idiomas, con el B2 de inglés se puede finalizar el grado de Derecho, ¿no? ¿Cómo? No. El English for Business 1 i el English for Business 2... Carme, perdona, pregunta pel grau de dret. Sí, preguntaba por el grado de Derecho si con un B2 puede acabar el grado. Sí, con un B2 sí, claro. Sí. Vale, gracias. Es necesario tener un B2 para finalizar los estudios. Vale, gracias. A ti. Carolina, ¿vos preguntar? Obre el micro.
Sí, una altra vegada. El que estàveu dient, si comencen ja en un first o en un advanced, igual han de fer l'assignatura en anglès? Sí, correcte. Sí. Sí, l'assignatura està inclosa en el pla d'estudis i encara que tinguin l'advanced o el first, l'han de cursar igualment. És a dir, hi ha d'haver una nota d'aquestes assignatures, sí. Exacte, és una assignatura obligatòria que no se pot convalidar amb estudis que no siguin universitaris. Per tant, l'han de cursar igualment, tindran una nota al seu expedient. Però els que anirà molt bé tindré un advance o un first perquè així seran estudiants avançats d'aquella assignatura. Sí, i en tot cas en l'assignatura de Business for English sobretot es treballa amb continguts de business, no? Llavors no es parteix de zero i el que diu l'Eva Martín, no? Doncs que els anirà bé tenir aquesta assignatura perquè al final necessiten tenir la nota en l'expedient d'aquesta assignatura. Exacte, és una assignatura també molt més orientada a l'empresa. Berta ja t'he contestat que efectivament amb un B2 de l'escola oficial serveix. Teniu la taula de convalidacions i no hi ha cap problema amb les convalidacions. Un B2 de les diferents entitats, Oxford, Cambridge o Escola Oficial d'Idiomes que l'assignen o fins i tot l'Institut de Llengües de la Universitat de Lleida funciona molt bé i té molta oferta també d'idiomes que se poden cursar dintre de la Universitat de Lleida. Què més? Més preguntes? Eduard, vols dir alguna cosa? Me he desactivat el micrófono. No, es el tema de lo que comenta Berta Puertola sobre el tema de la discapacitat auditiva. De comentar-li que la UDL té un servei que és UDL per tothom, que tenim també un responsable al nostre centre, en el qual que tingui qualsevol tipus de problema, dificultat o algun tipus de capacitat alternativa, se li pot se contacta amb nosaltres i se li fa un programa especialitzat per poder solventar qualsevol tipus d'element que es pugui trobar. Perfecte. La Maria Gras, a través del xat, ens pregunta que si fas turisme i després vols fer ADTour, si és possible i quants crèdits et faltarien per fer. No sé si Berta o Carme voleu contestar. Sí, ja agafo la paraula i si, Carme, després vols afegir alguna cosa, doncs ja em complementaràs. Gràcies per la pregunta, Maria. En principi, dependrà de quantes assignatures hagis aprovat del grau de turisme i en quin curs et vulguis passar de turisme a la doble. Ho dic en el sentit que si fas primer de turisme i a segon i et vols canviar a la doble, doncs en aquest sentit serà una miqueta més fàcil pel tema d'horaris, perquè llavors si matricular d'algunes assignatures que estiguin a segon o a tercer de la doble, que no tingui solapaments d'horaris i tot aquest tema de passar de turisme a la doble, sempre tenim en compte el tema dels horaris perquè com que són una mica complicats, que fem turisme al matí i a de la tarda, que no tinguis problema en aquest sentit. Pel tema dels crèdits que faltarien per fer, doncs, com et deia, dependrà de quantes assignatures tinguis aprovades de turisme. Però clar, pensa que si fas primer de turisme seran 60 crèdits i en la doble titulació el primer curs ja són 120 crèdits, i per tant, perdó, en el primer curs de la doble titulació són 66 crèdits. Per tant, ja tindràs de primer de la doble, ja tindràs una assignatura que et faltarà. Però, com dic, faltarà veure quines assignatures tens aprovades del grau de turisme quan et vulguis passar a la doble. I, Carme, en tot cas em corregeixes en aquest sentit, però s'hauria de fer preinscripció. Sí. Per qualsevol ensenyament s'ha de fer preinscripció. I referent a les assignatures que haguessis superat en turisme, com ha dit la Berta, doncs hi ha la taula, i tenim una de taula també que podríem veure per quines se poden reconèixer i llavors t'hauries de matricular de la resta d'assignatures.
de primer. Exacte. Perquè les assignatures de primer són bàsiques i aquestes s'han de matricular sempre. Sempre s'han de matricular totes les assignatures que te quedin anteriors, de les bàsiques i les troncals. Perfecte. Donem la paraula a la Mireia, que té la mà aixecada. Mireia, si vols activar el teu micro. Mentre l'active, Eduard, si pots contestar, ja estem contestant a través del xat, la de Finlàndia, on puc trobar la informació, hem posat les notes... Li estava comentant és això, que el preu no és que sigui gratuït, sinó és com qualsevol programa d'Erasmus. El bo que té que és el tema de que tu te matricules a la Universitat de Lleida i amb el preu del curs que estàs pagant a la Universitat de Lleida pots anar a Nòvia a fer aquest curs. Per tant, el preu és gratuït, no has de pagar un plus, el que pagues aquí. Sí que has de pagar, diguéssim, l'estada allà, però també tens un ajut del programa Erasmus per això. Ara, el tema també d'assignatures, etc., això estava mirant l'enllaç per enviar-lo, però al final el que fas és les assignatures que fas a la facultat nostra, a la Facultat d'Economia i Turisme, al grau en ADE aquí, se te convaliden per les que fas allà. Vull dir, tu en principi no és que hagis d'escollir res, hi ha un bloc d'assignatures que has de fer allà que són les que te convaliden per les d'aquí. I això arribes a un acord amb el coordinador o coordinadora de mobilitat que tingui la facultat. Ara estava buscant l'enllaç per penjar-lo. Si el trobo, l'envio ara. Perfecte. Ens pregunten si tenim servei de restauració al campus. És una pena que no puguem ensenyar-vos el nostre fantàstic campus. Almenys amb el vídeo us podeu fer una idea. I sí que tenim servei de cafeteria i després al voltant de la universitat també hi ha altres cafeteries, restaurants, tenim el bar-restaurant de la residència i sí, efectivament, jo crec que és que no ens falta res dintre del campus. Tenim servei de copisteria, una biblioteca magnífica, amb préstec d'ordinadors, préstec de llibres electrònics, préstec de llibres en paper, etc. Alguna pregunta més? A veure, ens diuen... Carme Ribes pregunta la selecció d'aquest curs de Finlàndia es fa ara per a la preinscripció més endavant, és més endavant. Carme, i quina és la nota mínima? Pregunta. És la nota d'EADE. Aquest es fa amb la nota d'EADE. Què més tenim? Quines són les destinacions més populars demandades d'Erasmus a Detour? Ostres, la sabem, aquesta? Sí, bueno, a aquest curs hi ha hagut una estudiant que ha anat a Xile, un altre estudiant que ha anat a Praga i l'altre ara mateix no me'n recordo. I pel curs que ve hi havia 2 estudiants que també volien anar a Praga. Em faltaria saber la tercera, que ara no ho tinc present. Però em sap greu no poder donar tota la informació completa, però Xile i Praga són bones destinacions per la doble titulació. Exacte. Penseu que només són 20 estudiants cada curs de la doble. Per tant, que si estem dient, parlem de les persones que marxen a fer un Erasmus 3, 4, 5... En total crec que teníem 11 en tota la titulació aquest any. Doncs alguna pregunta més que ens fan sobre... Mireia, que no et funcionava el micro, vols activar-lo ara? Preguntes sobre les pràctiques del doble grau en dret, com serien? Dret i ADE. Daniel? Que tenia... Les pràctiques són les mateixes possibilitats que al grau en dret o que al grau en ADE. Tens les curriculars i les extracurriculars. Dintre de les curriculars el que es fa és fer una barreja entre les pràctiques que es fan a dret directament i les que es fan a ADE. I per tant, els de la doble titulació fan 2 pràctiques en una com és la titulació en si. I les extracurriculars, igual que tothom, és a dir, igual que el grau en dret o igual que el grau en ADE. No hi ha diferència en aquest sentit. L'únic que, al ser una doble titulació, fas pràctiques dels 2 vessants, del vessant més d'administració i direcció d'empreses i de l'àmbit també del dret. Molt bé, aclarit, perfecte. La Carla ens pregunta si les activitats extraescolars com la lliga de debat, els esports o altres van a part del grau. A part, no sé si es refereixes econòmicament, per exemple, el servei d'esports paguen una quota i tenen accés a molts serveis. Després, l'Institut de Llengües també t'oferiria, a part,
tot el tema dels idiomes amb un pagament a part. I la lliga de debat no, la lliga de debat no s'ha de pagar, és una activitat que se fa en combinació amb activitats del grau. Però va explicar que són crèdits transversals. És veritat, explica-ho, Eduard, perdona. Bueno, en principi és el tema de dir que activitats extraescolars sona com molt escolar, no? A la universitat, als graus, hi ha 6 crèdits que són de matèria transversal, vull dir, matèria relacionada amb el que s'estudia. Aleshores, aquests 6 crèdits és molt lliure i l'estudiant pot fer moltes coses. Per exemple, anar a fer la lliga de debat, anar a veure el funcionament del Parlament, etc. Te donen una sèrie de reconeixement, anar a una sèrie de jornades, te donen crèdits, que te poden ajudar a fer aquests 6 crèdits. D'acord? Van a part? No, no van a part. Estan dintre del temari del grau i se paga, diguéssim, com si fos un crèdit del grau. És una assignatura que s'ha de fer, per això dic. Però no és que siguin extraescolar, sinó que estan dintre una mica del currículum del grau que s'escolleixi. Exacte. Molt bé. Preguntaven sobre el trasllat de l'expedient, la IDIS, però el Josep Maria ja li ha contestat que aquest dubte, clar, l'has de preguntar el que te convalidaran. Si te'n vas a una altra universitat, ho has de preguntar a la universitat de destinació. Depèn de la similitud que tingui en el grau que hagis cursat aquí amb el de l'altra. Després ens pregunta la Carme, en ADE el material és via online, és a dir, no hi ha llibres físics o has d'imprimir pel teu compte? Berta, vols comentar? Sí. Gràcies, Eva. A veure, hi haurà assignatures que tindran llibres i manuals i, per tant, com s'ha dit abans, el tema dels llibres hi ha la biblioteca física i presencial, etc. Per tant, hi ha aquesta part, diguéssim, que sí que necessitaran manuals. Llavors, també els professors pengem materials en el campus virtual i tindràs exercicis, casos, les diapositives, material teòric, etc. penjat en el campus també i, per tant, hi ha les dues vessants en aquest sentit. Llavors, hi haurà materials que potser sí que te'ls hauràs d'imprimir pel teu compte. Sí, utilitzem una plataforma, un campus virtual i els professors anem penjant el material que tractem al campus virtual, a banda de les referències bibliogràfiques que totes estan comprades a la biblioteca i se poden consultar. La Gemma ens pregunta perquè ella ha cursat un cicle formatiu i diu el certificat per accedir a la universitat, si me l'envien per correu electrònic, seria acceptat, Carme? Bé, li acabo de contestar amb ella ara mateix, però en principi la documentació que dona accés a la universitat ja des de fa un parell o 3 d'anys ja no cal que ens la presentin perquè ve directament de la Generalitat. Així que no caldria que ens la presentés. Perfecte. La Mireia abans també ha preguntat si a part de Finlàndia hi ha altres mobilitats al doble grau Dret i ADE. N'hi ha moltes. Sabeu, Eduard, potser, o Daniel? Home, té la sort de tenir els acords de dret i els acords d'ADE, en la qual cosa té moltes més opcions de mobilitat. I mobilitat hi ha molta. Vull dir, és que no us ho podeu imaginar. Podeu anar a França. A més, a França són écoles de management, que són escoles privades, que funcionen diferent que aquí a Espanya. Són escoles que, per exemple, la matrícula te val 10.000 euros i tu pagues la matrícula d'aquí i te'n vas a França a fer un grau o un bachelor, d'acord, amb un preu d'allà de centre privat. Però podeu anar a Alemanya, podeu anar, com comentava abans, a Txèquia, a Polònia, a Itàlia, a Portugal. Podeu anar a Finlàndia. També hem enviat gent a Suècia, a Noruega, a Dinamarca, tenim també acords. Vull dir, podem anar a un munt de puestos. I fins i tot a nivell internacional tenim acords de mobilitat amb els Estats Units, amb Mèxic, amb Xile, Argentina, Corea també a l'expedient. Per això, vull dir, no us l'acabareu. Jo me recordava quan era el coordinador de mobilitat que a vegades venia la gent com una agència de viatges. Vull dir, m'agradaria anar-hi, on teniu un puesto? Vull dir, opcions n'hi ha. I a més, com ha dit la Eva abans, que és molt important, perquè no passa a totes les universitats, a la nostra universitat, al nostre centre, jo no conec ningú que hagi volgut marxar que no hagi marxat.
Vull dir, hi ha opcions. A altres universitats no passa, a altres universitats i se queda fora, perquè no tenen tants acords, hi ha més demanda, però amb la situació actual que nosaltres tenim, us assegurem que tothom que vol marxar d'Erasmus pot marxar. Ara, si no tens un bon expedient, com ha dit la Eva, o no tens un bon nivell d'idiomes, doncs igual has d'escollir llocs on no te demanen idioma. Per exemple, Portugal, Itàlia, que no te demanen un certificat o una acreditació del nivell d'idiomes. Però marxar, podeu marxar segur, i val molt la pena. Vull dir, molt. La Júlia pregunta el mateix però per a turisme. Indicar-vos que tenim 122 acords amb universitats estrangeres. Per tant, hi ha moltíssimes universitats. No us podem dir tots els països, però així, pensant de memòria, els meus estudiants de turisme que han marxat, marxen a Estoril, a Portugal, marxen a Mèxic, han marxat a la República Txeca, a Itàlia, a Alemanya. Hi ha moltíssima oferta. A Xile també tenim estudiants que han anat a Valparaíso i a Santiago. Eva. Digues, Berta. Perdona que et talli, si em permets, també hi ha la possibilitat de fer pràctiques en mobilitat, si no m'equivoco, no? Perquè alguns estudiants de turisme han fet pràctiques a Canàries. Jo vaig dirigir un treball final de grau des de Canàries, perquè l'estudiant estava a Canàries. Vull dir que també hi ha la possibilitat no només d'anar a fer un semestre, sinó anar a fer les pràctiques, en mobilitat. Exacte, com ha explicat el degà, pots participar en Erasmus, només pots participar una vegada, però pots participar una vegada en Erasmus i una altra amb els programes propis internacionals de la universitat. Aleshores, pots anar a fer les pràctiques també a universitats espanyoles, perquè hi ha el programa SICU-SNK, i després te'n pots anar, o les pràctiques a l'estranger. Jo recordo també un estudiant que les va fer a Portugal, les pràctiques, i un altre semestre el pots anar a fer a la docència normal, assignatures, amb una altra universitat. Per això no us caldrà patir. Per poder viatjar estem molt preparats. Alguna pregunta més? Preguntaven pel tema de llibres un altre cop, que li havia quedat clar, però al moment de fer la matrícula al grau de Dret ens donaran la llista de llibres que necessitarem? Adrián, la resposta és no. Cada professor a la seva guia docent fica una llista de recomanacions que varia any en any i després hi ha també llibres que són d'obligatòria lectura, que també varien d'any en any. Com que la universitat és un lloc de coneixement viu, no hi ha un decàleg de llibres fixats des de sempre, sinó que cada professor varia aquest decàleg en funció de l'any i en funció també de les necessitats que considera que ha d'assolir cada estudiant. Per tant, no la tindràs i, a més, tampoc tindràs una foto fixa de cada assignatura, sinó que cada any, quan et matriculis, sabràs més o menys quins llibres són els necessaris. Moltes gràcies, Daniel. Carolina, vols parlar? Sí, un altre cop. Una qüestió que abans heu dit, o sigui, jo entenc que quan les preinscripcions, que suposo que vosaltres no podeu garantir o sí podran ser en certa manera amb cita prèvia, potser tindran que ser totes online. Heu parlat de que amb el vostre... Bé, és que nosaltres som de la Franja també. Llavors he entès que directament a vosaltres us ho envien des del GenCat, per tant, nosaltres sí que haurem d'aportar tota la documentació. Carme, com funciona? La universitat que vosaltres pertanyeu, que és a la Universitat de Lleida o a la Universitat de Saragossa? On heu de fer la selectivitat? Saragossa, entenc. Perdó? No, a Saragossa. A Saragossa. Llavors necessitarem un trasllat expedient de la Universitat de Saragossa. Ens envien les paus, que li diem. Si fossis de Catalunya, ja ens les envien a nosaltres, si no, és la universitat que ens l'envia. Però no has de patir per això. A nosaltres ens vindrà la relació dels alumnes de la preinscripció i després ja te demanarem el que necessitem. D'acord, gràcies.
El tema de la matrícula, quan se faci presencial, Carme, s'ha previst, si ja estem dintre de la fase 3, s'ha previst donar cita prèvia? Sabeu alguna cosa pel tema de... Sí, és que encara no està, l'organització no està concretada per part de l'equip de la UDL. S'està mirant si se farà no presencial. En breu ho sabrem, però aquesta informació no la tenim. Però de tota mena, si la hem de fer, la farem per cita prèvia. En un estat normal se fa per cita prèvia i en un estat extraordinari com és aquest, doncs la gent també, si la fem online, doncs també tindrà la cita prèvia. Perfecte, perfecte. No sé si ha quedat alguna pregunta, jo crec que m'ha anat contestant-les totes. Pablo, vols fer una pregunta? Que ve que s'ha activat el micro. No. Doncs, Eduard. Bé, doncs perfecte. Jo penso que ha estat un debat molt interessant. Hi ha hagut preguntes molt concretes, ha hagut interès. Jo l'únic que és, ja intervenc per acomiadar en meu nom i del meu equip, i la veritat és que estem molt contents d'aquesta sessió, però és la primera vegada, suposo que per tothom, i jo només desitjar que us cuideu, que passeu un bon estiu i que després espero veure-us a tots a la nostra casa, que sereu benvinguts. Si teniu alguna pregunta més en concret, ens ho podeu enviar per correu electrònic i també recordar-vos que ara s'obre un xat que podeu accedir a través de la web, no, Eva, si no m'equivoco? Sí, la Marina ha posat la web al xat. Perfecte. Al principi, en el qual, si teniu qualsevol altre tipus de dubte o qualsevol cosa, hi haurà una persona, que és la Marina, que us anirà contestant qualsevol pregunta o qualsevol qüestió que pugui sorgir. Bé, doncs res, només desitjar-vos veure-us a tot després de l'estiu, un estat una mica més normalitzat, si pot ser, i donar-vos la benvinguda amb els braços oberts a la nostra casa. Gràcies a tots per assistir-hi i gràcies a l'equip també per venir. Gràcies. Molt bé. Gràcies a tots. Gràcies a tots. Que bé, 2 hores, eh? Quin interès. Ells ens senten? Sí, sí. Encara els 32 que encara hi ha sí. Molt bé. Encara sí. Tretze. Aturo l'enregistrament ja.